entenc i fa molta calor i que aquest pati en que dus és molt tupit, però quan te'n tornis en dos mantilones, quart torre braç, el vinc, vés a guanyar, fer-li la clau de dec de lloro. Notícia d'última hora, un entrenador de judo ha entrat en els banyos del poliesportiu, ha trobat un llanterner, aquell li ha pegat, li ha robat les acreditacions i... Espera un moment, men, ara pot ser que el de clau de lloro que digués aquest que li ha pegat és el loto. Ai, Déu meu, aquest no és entrenador de judo i s'ho està fent passar. Men, has perdut 26 euros?